7 7 6 6 6 5 5 4 4 3 3 2 2 1 1. Primera senyoreta. Ara, vinga, va. Doncs va, comenceu, coi? Ella mana. Vinga, va. Com us digueu? Xom. Imagina la pregunta. Ara sí, de guerra. Vinga, va. Digueu. Fa caràpera, eh? Sí. Espera, l'hem de cagar. No, però l'ha caigut, està tirat ell, està tirat! Jo,
¡Ojo del con! ¡Ya está! ¡Ya la capota! Yo he visto cara. Una pedra, que si cardo un capo es cabrón. ¡Tú! ¡Al Barça! ¡Al Barça! Espera, que desde aquí, a las 15 tú, ¿no? Vigila. Mae, mira la sierra de la que tenés. Aquí, aquí, espera aquí, que vingui, que es cubat. Has d'anar més endavant, mae. La mae sí està al seu puesto. Avança, que collons heu de guanyar? Digue'm bé. No me lo vull xuclar jo. Primo. Vinga, cau! Espera, que m'està costant ja, ficant-me les coses. No, no, tranquil, no vinguis, que jo no arribo. Això com va? Hòstia, com patina això! Mare de Déu! Vigila, eh! Vale! Vale! Vinga! Poca broma, pren tu cachondeo. Tu vigila amb el genoll, eh? Que no et vull fer mal. Ai, ai, passió, passió. Vinyi, a sobre de passió. Adéu. Que és molt lluny, eh? Vull pa allà, eh? A sobre t'estava fent. Ah, no, que ara t'he d'aigua. Vinyi. Oh, Vinyi. Vinyi, que guapo eres. Oh, Vinyi, que bueno estás. Queremos un hijo tuyo. Oh, Vicky, qué bueno estás. Ya, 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 ya. ¡Cállate, Camila! ¡Uy, cabrón! ¡No puc! Mira la hombre, mira la hombre. ¡Que li fa mal al genoll! ¡Vale! No ha salut, no, els cojones. Vicky, no va dir més, hombre. ¡Puta! ¡Ale, ale! Dos punts! Lo que ha fet són dos punts! Qui va buscar els guants? Jo! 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 No l'ha hagut tampoc! On estàs? Aquí, hermano! Ai, ai! No hi veu! Tranquil, David! No hi veu! T'hi pots acostar! Vinga, va! Guarda, guarda, que t'heu pas, també! Que l'he pagat jo la gent. Albert, el passeig el dia ja està fora, tu! Vinga, per ell! Vaya maricona, l'equip! Hòstia! Que l'ha acabat! 30 segons! ¡Joder puta, cabrón!
Aquests no tiren, eh? Aquests no tiren. Home, tio, és que jo sóc fàcil de tirar. Molt bé, vinga, va. Un minut i 15 segons. I 4 punts. No, I entrenar... Ah!
La espuma, Albert. La casco. Aprieta el casco. ¡Oh! ¡Eh! He hecho un crack, tío. Bon dia, senyor pingüí. L'Antàrtida és freda. Bé, Xavi, bé! Sembla que ho hagis fet tota la vida! Has vingut a entrenar, Xavi? I ara què, t'has de tirar, no? Mil espècies... 10 minuts per espuma, eh? Ja veuràs! No n'he tirat ni una! Però espera, espera, que encara ets aquí! Sí! Ha passat per sota el tio! En David fa trampes! Sí! Va, va! Ai, porta la bamba de no! Ja! No cal que m'avui potser creu que cabrón. A ver.
Tienes que buscarla. Estar important, se va haciendo un cartable. Sí, pero primer... Primer de tocar a tablero... Ai, llavors he dit... Bre, bre! No, no, sí, sí, sí! Vale. Va. No, no! Espera, espera, que dic una branca. Un segon, eh? Bé, mira, va, mira! Xavi! Ai! Exacte. Al principi toques els dos. He guanyat jo! Espera, on has sigut? Que cabron, com aguanta, tio? Ara, ara, ara! Thank you.
Agua. Tu Jordi Rich. Albert. Ya se curando de otra vez. Que no corta más. Venga, va. Porque no necesitaré más que un día de sombras, hablando en nuestro programa. Tu vida será una canción. Voy arriba. No, yo no. ¡Aquí queda uno! ¡Qué bulleros, eh!